A nivell d'inserció laboral, bueno, dius que crec que els resultats doncs, són molt bons, són semblants als dels cursos anteriors, encara una mica millor. Estem parlant només de que el 3% d'alumnes que van acabar l'any passat ni estudien ni treballen, per tant és un percentatge que ja serà difícil fins i tot de millorar, i això al final crec que reflexa el que ja fa bastants anys que anem dient i que corroboren les empreses d'aquí a la comarca, que és que cal gent amb perfils de tècnic i de tècnic superior, gent que estudi FP, evidentment en la majoria de sectors, en alguns és més necessari, com pot ser l'industrial, però hi ha una manca important de perfils professionals, tant dels que estem formant aquí a l'Institut La Garrotxa com a la resta de centres de la comarca.